Els espectacles de freestyle motocross han tornat a ser un dels grans al·licients del Festival del Motor de Granollers. El Parc Firal s'ha omplert d'una cinquantena d'estants. Propostes com aquesta, on els interessats han pogut conèixer com customitzar els seus propis cascs. Això és un aerògraf, llavors aquí tu fiques la pintura, per aquí entra l'aire que ve del compressor, jo apreto i surt només aire, i si tiro el botonet aquest endarrere surt el que és la pintura. Llavors ara anem a pintar doncs, la part d'aquesta. Si et fixes, vaig donant una capa molt suau. Prop de 200 vehicles com aquests, la majoria cotxes i motos, han omplert durant tot dissabte aquest espai. Entre ells, aquest Fórmula Nissan de l'any 2002. Dins d'aquest vehicle, els més atrevits han tingut l'oportunitat d'experimentar les sensacions d'un autèntic pilot. Bueno, teòricament està fet per això, no? Per intentar minimitzar el que són els espais, per minimitzar la resistència en l'aire, el que es diuen el coeficient C sub X, que és el coeficient aerodinàmic que tu et trobes al circular, no? Llavors has fet el més estret possible i a mida una miqueta per al pilot, no? El festival ha coincidit un any més amb la celebració del Gran Premi de MotoGP al circuit de Montmeló. Molts visitants han arribat precisament d'aquí, però cada vegada més l'organització treballa per atraure un públic més familiar. Lo que buscamos es esto, que se vea el mundo del motor en todas sus disciplinas y muy orientado a que el público profesional esté a gusto, pero a que sea un evento familiar. Queremos normalizar el mundo del motor. Es calcula que prop de 10.000 persones han passat aquest dissabte pel Parc Firal de Granollers.